Bones a tots, benvinguts al meu canal de YouTube, em dic Sergi Mas i aquest és el meu primer vlog, vale? He penjat algun que d'altre short aquí al YouTube, però bàsicament aquest serà el primer vlog que faré i aquest vídeo és una mica una introducció, no?, per tots aquests que arribeu nous a YouTube, doncs perquè sapigueu una mica de què anirà aquest canal. Actualment estic pujant quasi cada dia contingut a TikTok, que per aquí el tindreu, també a Instagram, per aquí el teniu. Vaig penjant alguna que d'altra foto, una mica de l'estil de vida, diguem-ho així, no?, de ciclisme i tal. I ara, doncs, volia començar a penjar videoblogs, vale, a YouTube, perquè m'encanta, doncs, gravar vídeos, i almenys a YouTube, doncs, pots penjar vídeos més extensos, doncs, explicant molt millor les coses i tal, i una mica, doncs, això és el que vindré a fer aquí. Una mica, doncs, explicar el meu estil de vida i això. Què aniré penjant aquí al YouTube, us preguntareu? Doncs bàsicament videoblogs, ensenyant-vos doncs el que és la meva bici, la meva furgoneta, que a molta gent doncs també li agrada veure com la tinc feta i tal, caps de setmana que marxo carreres, cicloturistes, quan marxo doncs a fora, França, a algun lloc a fer algun port, a fer algun entreno i tal, així pel meu compte, doncs ho solo gravar, tal, solo fer vídeos de TikTok, doncs ara vull ficar-me més a mà amb YouTube, anar-vos ensenyant una mica més extens, no?, més al cap de setmana, més tota l'experiència, que al final és de lo que es basa això, és una experiència, doncs anar-ho transmitint doncs, aquí a YouTube amb tots vosaltres. Doncs bàsicament això serà de lo que es tractarà aquest canal de YouTube, bàsicament doncs tota l'experiència que estic vivint amb la bici, no?, amb el ciclisme, que és una passada, tot el que estic vivint, tot el que estic vivint també amb xarxes socials, doncs també anar-ho retransmitint per aquí al YouTube. Seran tot vídeos, d'acord? No seran directes segurament. Per altra banda, doncs això ho estic gravant amb l'iPhone que tinc jo i més endavant també vull arribar a pillar doncs, una GoPro per poder fer els vídeos molt millor, poder-ho gravar tot més fàcilment perquè amb el mòbil sempre acaba sent una mica complicat. Però bueno, a poc vaig invertint una mica, són molts diners, vaig invertint una mica doncs amb xarxes socials, amb la bici, amb la furgoneta, a poc, doncs tot el que es pot i anar-ho ensenyant amb tots vosaltres, anar-ho compartint i ja està, això és del que es tracta i per això estic aquí. Per altra banda, també com esteu veient en aquest vídeo, vaig full Sirocco, vale? És amb la marca que també, ja us faré un altre vídeo, però també és amb la marca que estic col·laborant, que entre cometes em patrocina, per dir-ho d'alguna manera. Per aquí us deixaré doncs, el codi de Sergi Mas, que teniu un 10% de descompte a tota la pàgina web de Sirocco, d'acord? Mallots, culots, gorres, camisetes bàsiques, de tot, tenen de tot, ulleres, mitjons, el que vulgueu. Doncs amb aquest codi que teniu aquí, teniu un 10% de descompte, això ja us faré un altre vídeo explicant-vos una mica, també m'ha d'arribar més roba de Sirocco aquests dies, així que també us faré un vídeo unboxing, i què més? Després, al meu perfil, tant de TikTok com el d'Instagram, també teniu el link per anar directament a la pàgina web de Sirocco on ja teniu el 10% aplicat. A la descripció també, evidentment, sempre us intentaré deixar els links doncs, de lo que us vagi compartint, del meu TikTok, del meu Instagram, de Twitter, que també hi estic doncs, anar penjant coses, tot i que em costa més, Twitter és una plataforma que em costa més, però també hi vaig ficar en mà. No m'enrotllo més, ho deixarem per aquí. Jo ja he vingut d'entrenar, d'acord? Ara me'n vaig doncs, dutxa, a dinar i a treballar, i espero que us agradi el vídeo, espero que us subscriviu tots, i anem a petar-ho fort aquí a YouTube, que en tinc moltes ganes. Doncs aquí em despedeixo jo, deixeu un bon like al vídeo, subscriviu-vos i ens anem veient per aquí. Ciao!